Ei, mireu, um peixe amb duas rodas e também um gran hipopótam. Es diu Michael, però ell li diu Mike. Porta paraigua i encara no plou, però que es mulli el peix és el que no vol. Us he dit que el peix portava un gran barret vermell? Us ho imagineu. Una imatge. La gran casa blava, que a dins hi té un gran ós que sóc jo, i un ratolí petitó. També hi ha un parell de llúdries, un lèmur i una osseta molt petita, i a tots vosaltres a dins. No crec que hi hagi cap gat que parli, esclar. Us ho heu d'imaginar. Tant si les pinteu com si van dibuixades, allà on les proveu les tindreu atrapades. Tant se val si en una càmera amb 100 imatges de la vida ja tens. Una imatge. Hi ha una imatge d'una imatge de mi. A veure si em seguiu. En aquesta imatge hi ha una imatge de tu, que mira aquesta imatge de mi. Ho entens? I aquestes imatges totes en un museu, que milers de persones les puguin veure arreu. Us he parlat de la trapezista? Us ho imagineu. Tant si les pinteu com si van dibuixades, allà on les trobeu les tindreu atrapades. Tant se val si dins la càmera hi tens imatges de la vida amb sents, m'entens? Imatges de la vida amb sents.